per això som aquí avui, per trobar-nos conjuntament i des de la felicitat i el reconeixement als nostres èxits, conjurar-nos per fer la nostra vida millor i la de la gent que ens envolta una mica millor. Som aquí per fer un món millor. Que comenci la gala. Gràcies per ser aquí, visca l'esport i visca Catalunya i visca el patinatge català. De fet, és bastant emocionant perquè parlàvem amb l'Antònia, ens vam conèixer fa 40 anys. Jo era el coordinador de Can Caralleu, ell era una socorrista, l'Albert Cucarell era un altre i el Ramon Baciana era un altre. Per tant, ens coneixem des de molt joves i hem acabat aquí i ella m'està donant un premi a mi. Per tant, és emocionant quan una persona que coneixes de fa tants anys et dona un premi i a més també és una llàstima. Em sap molt greu que el Ramon no estigui. El Rafael, també el Ramon, va somiar amb una federació independent internacionalment, amb un reconeixement de les nostres seleccions. Vam estar a punt de tocar-ho, però, com ha dit sempre, va estar lluitant. I el Rafael també ha sigut i continua sent una persona visionària del món de l'esport, que en el seu moment ha sigut i continua sent el polític que ha fet més per l'esport català, tant a nivell de pressupost com a nivell de suport, i per tant estic enormement feliç i content que aquesta federació, el seu president, li faci aquest merescut homenatge al Rafael Niubó. I si no, faltaria a la veritat, és que la gala de l'any que ve espero que el conseller ja pugui saludar perquè ja prèviament haurem decretat les noves i els nous esportistes d'alt rendiment català, que esperem que sigui imminent i aquest és el compromís.